El reggaeton ha estat la veritable pandèmia de la nostra època? Així ho ha estat per una comunitat de propietaris que administrem a la Sagrada Família. Un dels propietaris d'aquesta comunitat ha llogat pel seu compte el seu habitatge a un grup de joves que tenen com a afició estar escoltant reggaeton a un volum altíssim matí, tarda i nit, inclús en moments ballar, saltar i fer tremolar el que és el sostre del pis de sota. El veí de baix, que és un metge que fa moltes guàrdies, ja no podia més i ha explotat. I la presidència ens ha contactat per demanar que mediéssim amb el propietari. Segons el Codi Civil català, està prohibit fer activitats contràries a la convivència normal d'una comunitat, o fer activitats que puguin fer malbé o fer perillar l'estructura de l'edifici. La nostra feina de mediació ha sigut, evidentment, primer parlar amb el propietari. Fins i tot l'hem acompanyat també, tot i que no era feina nostra, a parlar amb els llogaters. I sembla, sorprenentment, que ho han entès. I de moment sembla que el metge pot descansar.